Seríem ja a la següent intervenció, que avui ens acompanya també el senyor Ferran Muntaner Isart, politòleg i investigació en determinats socials de la salut del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra. També tindrà un temps màxim de 15 minuts. Moltes gràcies, presidenta. Bon dia. Jo vinc del grup de recerca de desigualtats en salut, que forma part del Public Policy Center, un centre de recerca del Departament de Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra. Som un grup amb una llarguíssima trajectòria en l'estudi dels determinants socials de la salut i les desigualtats en salut. La meva intervenció es fonamentarà en dècades d'evidència acumulada en salut pública, epidemiologia social i sobretot en el treball que han fet de manera molt generosa i amb un grandíssim compromís algunes de les persones que han liderat aquesta trajectòria, com són el professor Joan Benach de la Universitat Pompeu Fabra, com són el professor Carles Muntaner de la Universitat de Toronto, el Pablo Risotto de la Universitat Pública de Navarra, tots aquells companys i companyes amb qui vam compartir espai a la Comissió d'Estudi de l'Impacte de la Precarietat Laboral a la Salut Mental del Ministeri de Treball i Economia Social i també, i no m'ho vull deixar, moltíssims investigadors i investigadores que de manera anònima, molt sovint precària, posen el seu temps per estudiar i intentar transformar les condicions de vida de les persones. Dit això, el meu objectiu és clar en aquesta intervenció. Voldria evitar aproximacions reduccionistes quan parlem de salut mental i addiccions, intentar ser útil per orientar les intervencions, les polítiques públiques, identificar algunes de les vies d'intervenció més importants per combatre els problemes que ens ocupen en aquesta comissió. I voldria parlar, dir molt breument, que ens trobem en una situació de crisi de salut mental. I això a vegades sembla pura retòrica, no és retòrica. El mateix Pacte Nacional de Salut Mental estima, a través de dades de l'OMS, que el 13% de la població catalana, 1 milió de persones, estan afectades per algun trastorn mental i amb dades del Departament de Salut que el 24% de les persones majors de 15 anys declara tenir malestar emocional. Tot això sense comptar amb el degoteig constant de persones, moltes joves, que es suïciden cada dia al nostre país. I voldria lligar-ho, abans de començar, amb una reflexió de Gabor Maté, que deia: bona part del que passa per normal a la nostra societat no és ni sa ni natural. El principal impediment per fomentar un món més sa, fins i tot per aconseguir, per corregir el que està malament, és la idea esbiaixada de normalitat que predomina a la nostra cultura. No podem normalitzar la situació de salut mental i de mala salut mental, sobretot, del nostre país. Però voldria començar amb una idea àmpliament demostrada en l'àmbit de la salut pública, que no és menor, i és que la salut mental i les addiccions no són principalment problemes individuals, sinó que són fenòmens profundament socials. La recerca en aquest sentit és clara, claríssima. Les condicions amb les que vivim, treball, habitatge, educació, entorn social, tenen un pes determinant en la salut mental de les persones. De fet, la mateixa OMS assenyala que els determinants socials expliquen la major part dels resultats en salut per sobre de factors genètics o estrictament sanitaris o clínics. Però què són els determinants socials de la salut? Suposo que per això també ens han convidat a comparèixer. Molt breument, disculpin, són les condicions en què les persones neixen, creixen, viuen, treballen, envelleixen, així com la distribució del poder i dels recursos. Per exemple, parlem de condicions d'ocupació i treball, la capacitat d'accedir a un habitatge digne, l'entorn educatiu i familiar, i més en general, el grau d'autonomia real que tenen les persones, com deia la Marga, per decidir sobre la seva pròpia vida.
És a dir, no és només l'absència de restriccions formals, sinó l'accés a condicions materials de dignitat. Una altra idea que m'agradaria introduir de manera breu és el gradient social de la salut, en aquest cas mental. És pràcticament una llei, n'hi ha que en tenim poques en ciències socials, que es compleix, que és que la salut mental no es distribueix de manera aleatòria a la societat, segueix un patró molt clar. Parlem de gradient perquè no hi ha només dos grups, no parlem d'exclosos i la resta de la societat com a persones amb problemes de salut mental. Parlem que aquí trobem una escala en la que cada esglaó social, la salut mental empitjora progressivament. Com més avall estàs en termes de classe social, de nivell educatiu, nivell d'ingressos, accés a l'habitatge, més probabilitats de tenir mala salut mental. És a dir, és un patró que travessa a tota la societat. Voldria també emfatitzar el model de la salut mental com a continu, perquè parlem sovint de trastorns, de situacions de mala salut mental en els extrems, que evidentment són preocupants, evidentment ens han d'ocupar, però la salut en general i la salut mental en particular funciona com un continu en el que tenim un nombre enorme de persones en situacions de patiment, més o menys intens, problemes de salut mental en una dimensió inferior i, al final d'aquest continu, els trastorns mentals. Per exemple, és una de les coses que hem intentat introduir en aquest informe del Ministeri de Sanitat que va sortir l'any passat, Treball i Salut Mental, un full de ruta per a les administracions sanitàries pel conjunt de l'Estat. També dir que aquest patró està estretament relacionat amb una altra idea fonamental, que és, com deia, que la salut mental no és una categoria dicotòmica, no és tenir o no tenir un trastorn, és un continu, no hi ha una frontera clara entre estar bé i estar malament. Totes les persones, com deia, ens situem en diferents punts d'un espectre de benestar i malestar psicològic. I això és clau en matèria de polítiques públiques, perquè els determinants socials no només expliquen els trastorns més greus, sinó tot el gradient de malestar psicològic de la població. Per tant, no estem parlant només d'una minoria amb diagnòstic clínic, sinó de com se sent i com viu el conjunt de la societat. Per tant, una de les coses que ens ha d'ocupar no és només aquesta franja esquerra del trastorn mental, clar que ens ha d'ocupar, però hem d'intentar desplaçar aquesta corba, perquè les persones que estan en situació de malestar moltes vegades no reben cap tipus d'assistència o estan en unes condicions socials, econòmiques, habitacionals, que també ens haurien d'ocupar des de les institucions. Alguns exemples molt breument sobre com es manifesta aquest gradient i els determinants socials de la salut. En primer lloc, aquí podem veure aquest gradient per gènere. Prevalença bruta de trastorns mentals, 8,9% de les dones versus 8,9% dels homes versus 18,4% de les dones, estrès negatiu 14,2% dels homes versus 22,2% dels homes i consum de drogues psicotròpiques 9,3% versus 18,1%. Per tant, en aquestes expressions de mala salut mental tenim un clar gradient per gènere. Si introduíssim altres expressions de mala salut mental, per exemple, incloguéssim el consum d'alcohol, però sobretot incloguéssim el suïcidi, veuríem una relació inversa. Els homes, en aquest cas, es veuen més afectats. Però també aquest gradient s'expressa per classe social. Els trastorns mentals, l'estrès negatiu, el consum de psicofàrmacs, s'associen significativament amb la classe social en forma d'aquest gradient que deia, de manera que pitjor classe social, pitjor també és el resultat de salut mental. Un altre exemple, i aquesta és una publicació científica de l'any passat, de fa 2 anys, en la que vam estimar el risc de depressió atribuïble a una situació de precarietat laboral pel conjunt de l'estat espanyol. Del més de 500.000 de casos de precarietat, de depressió
entre la població activa espanyola, un terç el podem atribuir a la precarietat laboral i a l'atur. I d'aquest terç, la meitat a la precarietat laboral i l'altra meitat a l'atur. És a dir, si aquestes persones tinguessin accés a un treball digne, podríem evitar 170.000 casos de depressió amb els costos humans, socials, econòmics que tenen. I aquesta gràfica, aquest estudi ens ensenya també que les dones es veuen més afectades per la precarietat laboral i l'atur en termes de depressió, que hi ha aquest gradient per classe social ocupacional, com deia, i que no només és una qüestió de tenir feina, tenir o no tenir feina. Quan surten les dades de l'atur, s'han creat tants llocs de treball. Imaginin-se que tinguéssim dades de manera sistemàtica per dir i en quines condicions s'han creat aquests llocs de treball. Quantes persones tenen capacitat per exercir els seus drets? Quin és el salari que tenen aquestes persones? Més en general, diria que la salut mental no és només una qüestió individual o clínica, sinó que depèn de com organitzem la societat i, en aquest cas, el mercat de treball. Passant a les addiccions, disculpin, el mateix marc dels determinants socials ens és útil per parlar d'addiccions perquè no són només una qüestió de substàncies o de consum de substàncies, de decisions individuals, de predisposició genètica, són sobretot respostes al malestar socialment produït. Molt sovint són respostes a situacions d'estrès crònic o estratègies d'afrontament en contextos d'incertesa i de patiment intens. I sabem que les persones en posicions socials de major explotació, dominació i exclusió social tenen més risc de desenvolupar addiccions i que les desigualtats socials s'associen amb patrons de consum més nocius. Tot i així, encara massa sovint abordem la salut mental des d'una perspectiva biomèdica o fins i tot neurobiològica que tendeix a situar les causes, l'origen dels problemes dins de l'individu o fins i tot dins del cervell de cada individu, invisibilitzant les causes socials. Aquesta aproximació és i s'ha demostrat parcial i sovint estigmatitzadora i despolititzadora. Ens descriu el com, però no per què uns consumeixen més que uns altres i per què uns desenvolupen més addicció que uns altres. Per tant, l'addicció no es pot entendre sense considerar el context d'oportunitats, les regulacions i els interessos econòmics, i d'això en parlaré ara, que configuren el consum. Justament, com deia, al fil d'aquest últim factor, voldria abordar breument un altre element clau que sovint és oblidat, els determinants comercials de la salut, una derivada dels determinants socials, que el que estableix és que no només importen les condicions en què les persones viuen, sinó també qui produeix i promou productes addictius. I aquests determinants comercials inclouen, per exemple, la disponibilitat i accessibilitat de substàncies, alcohol, joc, cànnabis, qualsevol substància amb capacitat o amb potencial addictiu, les estratègies de màrqueting i la regulació o la manca de regulació. Per tant, les addiccions no són només un problema individual, altra vegada, són un problema de desigualtat, de lògiques de mercat i de regulació o manca d'aquesta. Tot això ens porta a una conclusió fonamental per evitar enfocaments reduccionistes. Si la salut mental i les addiccions depenen en gran mesura de com organitzem la nostra societat, no es poden abordar només des del sistema sanitari. Calen més professionals i molt que calen, però no n'hi ha prou si no actuem sobre les causes socials, perquè de nou els problemes de salut mental no es poden reduir a desequilibris químics, a predisposició genètica o a responsabilitat individual. Són el resultat d'interaccions complexes entre condicions socials, experiències vitals i processos biològics. Si acceptem, de fet aquí justament volia mostrar, si no acceptem aquesta realitat, la realitat amb la que ens trobem és d'hipermedicalització. Estem dopant a les persones perquè tinguin més capacitat per aguantar condicions que no s'haurien d'aguantar i que no estem preparats per aguantar. Espanya, el país del món
que més ansiolítics i hipnòtics consumeix i hem duplicat el consum d'antidepressius des del 2014. Clar, aquesta aproximació, a més, aboca les persones a sentir-se que tenen un problema, elles, que estan trencades. El que està trencat és el sistema que les empenya a aquest malestar. I si creiem amb tota aquesta evidència, les implicacions són clares. M'agradaria esbossar 4 línies prioritàries d'intervenció. La primera, una aproximació que va fer una certa fortuna i que hauríem de recuperar, i ens l'hauríem de creure, que és la salut en totes les polítiques. És a dir, parlar de salut mental, física, en aquest cas salut mental i addiccions, quan parlem de treball, quan parlem d'habitatge, quan parlem d'educació, quan parlem de protecció social, són també polítiques de salut mental. En segon lloc, reduir les desigualtats socials. La mateixa OMS ho diu, no? Les desigualtats en salut són injustes i evitables. Un psicòleg, per molt bo o bona que sigui, no pot resoldre l'angoixa que li genera una persona estar en una situació d'exclusió residencial, no tenir un habitatge digne, estar atrapat per necessitat a una feina precària, a una feina on és víctima d'assetjament sexual, assetjament laboral, amb un salari de misèria. I tampoc li correspon al psicòleg. Això els correspon a vostès, sobretot diputats i diputades, no? Perquè és com si intentéssim evitar que s'enfonsés un vaixell, traient aigua del vaixell, i no anem a veure on està la fuita i com podem resoldre aquest problema perquè el vaixell no s'enfonsi, perquè el vaixell s'està enfonsant. En tercer lloc, la regulació dels determinants comercials de la salut, perquè en aquest cas, quan no regulem màrqueting, estratègies d'autèntica manipulació, en molts casos, és el mercat el que regula la salut. I en últim lloc, reequilibrar la recerca. Tenim molta inversió en biomedicina, sempre insuficient, però tenim molta dedicada a la biomedicina, molt necessària, però molt poc en determinants socials de la salut. I aquí el que els voldria dir és que comptin amb l'acadèmia, que comptin amb les universitats per abordar aquests reptes. Tenim una quantitat de talent desaprofitat a les universitats, en molts casos també precari, que ens hauria d'avergonyir. I sobretot comptin amb les ciències socials per abordar problemes com aquest, que tenen causes eminentment socials. I amb això acabo, permetin acabar amb una idea. Quan parlem de salut mental i addiccions, encara massa sovint vivim en una dissonància cognitiva. Sabem que la salut mental i les addiccions tenen causes socials, però continuem abordant-les principalment com si fossin problemes individuals d'origen neurobiològic. Si volem abordar de debò la crisi de salut mental, hem de parlar de com viu la gent, de les seves condicions de treball, de les seves condicions habitacionals, de la seva seguretat vital, perquè no podem resoldre un problema social amb solucions exclusivament clíniques. I la bona notícia és que les condicions socials que generen mala salut mental es poden transformar. I això, en última instància, és una qüestió de voluntat i també de capacitat política. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Ferran Muntaner. I també gràcies per ajustar-se al temps.